Imediatament després de l'aprovació de la Llei de la Memòria, Amnistia Internacional, Juristes Sense Fronteres i Human Rights Watch, que són tres entitats de primer ordre i d'un prestigi internacional innegable, convoquessin una roda de premsa i que diguessin que la superació, la qualitat de la superació de la dictadura dins de l'Estat espanyol és aproximadament equivalent a l'estat de la supressió de la dictadura a El Salvador, realment crida l'atenció. També podríem dir, home, aquestes són tres organitzacions radicaloides o d'una radicalitat democràtica, però jo crec que un fet que no va sortir en els titulars, però que jo posaria, que hagués posat en els titulars de tots els diaris d'Europa, és un pronunciament ja molt més greu que es produeix l'octubre de l'any passat i que ho fa el Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides, de l'Organització de les Nacions Unides, que crida l'atenció del govern socialista espanyol d'una manera molt concreta respecte a l'aberració legal que significa donar per vàlida la llei de l'amnistia del 77. Evidentment, això va sortir així en alguns mitjans de comunicació i algun despistat devia pensar que l'ONU es carregava el fet que s'hagués donat l'amnistia als demòcrates. Segur, si tu llegies l'ABC i el Razón aquells dies, que després en parlarem de la Razón, podries fins i tot pensar això. Però esclar, si tu mires la lletra concreta, el que estan dient és que allò que no es va fer a Sud-àfrica, perquè tenen una mínima vergonya, tenen una vergonya i tenen un sentiment democràtic superior a l'espanyol a l'hora de superar l'apartheid i a l'hora d'introduir la democràcia en els anys 90, allò que ha estat superat a l'Argentina, que en aquests moments presenta una situació en què hi ha 250 milicos, és a dir, criminals contra els drets humans, fent presó en aquests moments per crims contra la humanitat, malgrat les recomanacions de Felipe González a Raúl Alfonsín l'any 83, dient-li que no toqués res i que no fes res. Jo crec que he parlat amb molts argentins i tots pensen que és un acte d'higiene nacional de primer ordre. Una altra cosa és l'economia a l'Argentina, però que la manera que s'ha superat la dictadura argentina, malgrat tots els problemes paral·lels que hi puguin haver, doncs demostra que estan en una societat molt més democràticament sanejada. I recordem que l'altre dia un jutge argentí de dubtosa filiació democràtica, però que si fos un jutge dels espanyols seria un més i tindria, estaria en molt bona companyia, doncs va pretendre alliberar, crec que eren 6 milicos abans d'haver complert la sentència. I vull recordar que aquesta possibilitat que va sortir a la premsa va ser immediatament resposta per la presidenta de l'Argentina, que amb unes declaracions d'una radicalitat democràtica molt lloable va dir que de cap de les maneres es podia deixar sortir de la presó en aquests milicos. La llei de la memòria ha establert un protocol per a la despenalització dels que encara són considerats com a criminals dins de la legislació espanyola i ens produeix situacions tan esperpèntiques com la que ara us descriuré. Un conseller de l'interior del nostre país, entrant en el joc de la llei de la memòria, potser serà l'única crítica que faré d'aquest estil, però considero que estic en el meu dret de dir-ho, va agafar un dia dels finals de l'any passat el telèfon i va trucar amb una senyora que viu a Mèxic, al Districte Federal, i li va dir que vingués a Espanya i que el tema del seu avi ho resoldrien
perquè la llei de la memòria permetia doncs rehabilitar, entre cometes, doncs les víctimes del franquisme. Aquella senyora va venir i va ser acompanyada pel nostre ministre, el nostre conseller de l'Interior, a Madrid, al Ministeri de Justícia, i va presentar uns papers, uns documents, i el ministre va dir que delante de un caso tan claro como el suyo, seguro que no necesitamos agotar, com es diu en castellà, termini, el plazo de 3 meses que nos hemos dado para decidir si damos un certificado més o menys de bona conducta que després faciliti que el Tribunal Suprem despenalitzi en aquestes persones o no. Bé, resulta que aquell termini de 3 mesos tampoc es va complir. 3 mesos i mig després, és a dir, són les 2 setmanes de la humiliació que tocaven, és a dir, un nou toc d'atenció envers els catalanets. Doncs sí, aquella senyora va anar a Madrid, va presentar aquests papers, i 3 mesos i mig després obrim els diaris un bon dia i veiem que el Ministeri de Justícia ha tingut a bé doncs donar aquest certificat i que aquesta senyora pugui accedir al Tribunal Suprem perquè despenalitzin el seu avi. Bé, si aquesta senyora fos una neta d'una víctima normal o una persona com l'estimat exalcalde de Cassà, o si hagués estat doncs un republicà més que hagués patit aquestes conseqüències, ja ens semblaria fort. Però el fet de que aquella senyora fos la neta de Lluís Companys i Jové, president de Catalunya, jo crec que representa una situació que és absolutament inqualificable. On del món es faria que un assassinat d'una dictadura, la neta, a través d'un procés de privatització de la justícia, que ja és el colmo, hagi d'anar a la capital del reino a presentar uns papers perquè 3 mesos després li puguin dir si allò quadra o no quadra de cara a passar a la sala de lo militar del Tribunal Supremo d'Espanya. Presidida no, dic malament, que té com a fiscal, per tant, doncs, com a factotum a l'hora de posar els procediments en ordre, el qui és un fill d'un ministre franquista, ministro del movimiento, és a dir, de la falange, i que, per moltes declaracions públiques que ha fet aquest fiscal de la sala de lo militar del Tribunal Supremo, té bastanta empatia amb moltes idees de les que haurà heretat, penso jo, del seu pare. Bé, doncs tot això són unes situacions que has de mirar una mica amb compte, has d'inspirar-te o has d'informar-te, millor dit, una mica bé per arribar a saber-les, perquè realment és absolutament xocant, no? Que és que l'únic president democràticament elegit d'un país d'Europa que en tota la conflagració 1936-1945 és afusellat després d'una farsa de judici i que 9 anys entrant dins del nou mil·lenni encara estigui en la mateixa situació judicial que 70 anys enrere, 68 anys enrere, realment crida l'atenció.